Estem en una nova edició del Blog Taronja i avui tenim el nostre vicedirector, Josep Mañes, i anem a fer-li una xicoteta entrevista. I res més, com estàs, Mañe? Tot bé? Sí, bé, així estem. Encantadíssim de que m'entrevistes, per fi ho he aconseguit, que porto perseguint-te molt de temps. I bé, molt bé, així, a respondre el que me preguntes. La primera pregunta, no? Com ha canviat el Clot en aquests anys en els que tu els vas viure, des que eres xicotet com a alumne i fins ara? A veure, jo en el Clot estic en esta última etapa des de l'any 2001, ¿vale? I en esta última etapa sí que he vist des de l'any 2011 un canvi molt bonic i molt potent en el Clot, ¿vale? A través d'unes activitats que van començar a fer, la Flash Move, el centre va començar a tindre moltes accions, diguem, com a grup de centre, no? I a partir d'ahir tenim l'edificació de lo que és el Clot actual, no? És un centre en què hi ha moltes activitats de centre, en el que tots els departaments ixen de la seva espai d'aula i fan productes i activitats complementàries, en el que hi ha activitats complementàries molt potents, com la Setmana de les Dones, el Dia contra la LGTB-fòbia, el Cors al Clot. Tenim teatre en tots els nivells. I aquest Clot naix farà 14-15 anys. Els primers anys que jo vaig estar així eren un poquet més normalitzats, més tranquils. També hi havia moltes dinàmiques positives, però aquesta explosió de lo que és el Clot actual va a partir d'aquesta data. Quan jo era alumne també vaig viure un centre que a mi me va reinventar com a persona, com a ser humà. Estem parlant d'una època històrica molt especial, els anys 78, la transició, l'any 82. Així teníem un claustre molt jove, moltes ganes de fer educació pública i jo tinc un record fantàstic d'aquella època en el que aquest Clot sí que s'assembla al Clot que tenim ara, en el que també hi havia moltes activitats i sobretot hi havia una relació amb el professorat que a nosaltres es permetia sobretot créixer a nivell intel·lectual. Jo tinc un molt bon record de professorat d'aquella època. I com estàs afrontant aquests últims mesos com a professor i vicedirector? Doncs bé, a veure, per a mi l'educació ha sigut la meva identitat personal, un tret d'identitat personal, no l'única, tinc més, però sí que ha sigut un tret important de la meva identitat personal. A mi m'ha encantat i m'encanta ser docent. El que passa que, clar, la vida té uns límits biològics i ja quan tu aplegues a una certa edat, tu, en el meu cas, ja tinc els anys cotitzats suficients, tu pots tallar. Jo he decidit tallar perquè crec que quan antes tinc que afrontar aquesta nova etapa de la meva vida i quan abans tinc que deixar de ser docent, que per a mi és una cosa molt important, però que no se pot ser eternament. Aleshores, ho porto molt bé. Jo estic fent el meu procés, una espècie de predol, en el que me dono compte que hi ha coses que ja no podré fer, però he fet moltes coses i me sent molt content i molt orgullós de la meva experiència així en aquest centre. Jo crec que el Clot m'ha permès créixer com a persona i créixer com a professional moltíssim. Jo he fet coses que ni m'imaginava que anava a poder fer i tot això me dona una tranquil·litat d'una experiència que ja està realitzada i un poquet el que ja tallar i un poquet dedicar-me a altres coses, entre elles cuidar-me. Clar, és més important. Després, vas a ser galardonat amb el Premi de Difusió de l'Esport
Què vas sentir al recibir aquest premi? A veure, jo soc diplomat en magisteri per ciències humanes i la meva vocació era ser professor de geografia i història, de veritat, era per a mi una cosa molt important. Però fent les pràctiques me vaig trobar fent pràctiques en la persona que donava educació física en el col·legi que vaig fer les pràctiques i ahir va haver una situació molt potent, no? de dir, ostres, això m'agrada moltíssim. I a partir d'ahir vaig redirigir la meva vida al món de l'esport. Jo jugava al bàsquet, en l'any 87 vaig amb uns amics muntar un club de bàsquet, ja portem 38 anys, estic en aquest club intentant ajudar a que s'organitzi i porto 35 anys de professor d'educació física. I en segon. Entonces, així en el nostre ajuntament n'hi ha un departament d'esports que otorga a través d'una comissió, n'hi ha unes propostes i otorga uns guardons. I a mi m'han otorgat el guardó d'honor a la promoció de l'esport, que significa que 38 anys de bàsquet més 35 d'educació física han considerat que sóc una persona que pot tindre aquest guardó. A veure, tots els premis, tots els reforçaments són importants. A mi me plena d'alegria i de felicitat el que me facin aquest reconeixement. Me ajuda també aquest reconeixement un poquet a reflexionar també de lo que ha sigut la meva vida, però jo no vaig dubtar. Als 20 anys vaig veure que a mi l'activitat física m'aportava moltíssim. I jo he enfocat tant l'activitat física del bàsquet com l'activitat física de ser professor d'educació física al tema de la gestió emocional. Jo no era conscient plenament d'això. I els últims 11 anys, una de les coses que he fet així en el Clot ha sigut formalitzar una espècie d'assignatura d'educació emocional. I tot això té que veure en tota aquesta vida passada. Aleshores, vull dir-te que tu fas les coses, fas un camí i resulta que al final n'hi ha un grup de persones que te fan un reconeixement. Això és una cosa molt potent i molt bonica i a mi m'ompli d'energia positiva i de felicitat. I esta vespre és quan fan la gala del deport i me van a dar el guardó. Després, a què te dedicaràs, Clos del Moro? Bueno, sobretot, ja t'ho he dit antes, quan més major eres, més tens que cuidar-te. Aleshores, jo necessito un poquet cuidar el meu cos, fer més esport, intentar perdre uns quilos que m'acompanyen de més i un poquet baixar el ritme i tota aquesta energia que he dedicat així al Clos del Moro, dedicar-lo a coses més personals i més familiars, no? I un poquet aquesta és la meva idea i me fa il·lusió, saps? Me fa il·lusió el poder reinventar-me i el poder, sobretot, dedicar-me a mi. I què estimaràs més del Clot, me refereixes? A què? Perdona? Què estimaràs més de menys quan... Ui, doncs mira, t'ho vaig a dir, ho tinc claríssim. A les persones. Als meus companys, la relació en l'alumnat, que a mi m'agrada molt estar amb vosaltres, i sobretot als meus companys i companyes. A mi m'agrada molt el rotllo de lo importante no és el final, és el camino. Que hi ha una frase que m'agrada molt que diu la felicidad está en la antesala de la felicidad. Pues ahora n'hi ha una tercera idea, és que lo importante no es el resultado, es el camino, pero sobre todo son las personas con las que recorres ese camino. Pues a mi aquesta idea, la veritat és que m'agrada molt i un poquet és el que jo sé que vaig a tirar de menys, la relació, aquestes conversacions de corredor, intercanviar situacions, les relacions personals que un centre com el Clos del Moro pots tindre en els companys, això segur. La resta de coses, jo porto 35 anys fent educació física, no me fa falta estar més temps de professor d'educació física, que m'agrada. He estat 21 anys organitzant el cross, no me fa falta organitzar més crosses. Porto 11 anys fent educació emocional
no me fa falta fer més classes d'educació professional, encara que és possiblement el que més vaig a tirar de menys, perquè pense que l'educació emocional té un potencial i que crec que dona unes ferramentes de benestar a les persones que crec que és molt important, i per ahir sí que potser pot estar alguna xicoteta connexió que puc tindre així, de vindre a ajudar els companys i companyes que agafen el projecte que jo he portat fins ara, però per lo de més estic mentalitzat a intentar reconduir la meva energia i el meu temps cap a altres espais. Clar. Penses que l'institut està en bones mans? Home, clar. A veure, l'institut està... Mira, un concepte que podem donar-li al Club del Moro és lideratges compartits. O sigui, el Club del Moro és un espai de moltes persones que tenen una actitud de lideratge i, sobretot, que aquesta idea de lideratges compartits és la nostra bandera. O sigui, així n'hi ha moltíssimes persones que s'incorporen noves, que ja estan, altres persones que jo crec que, com m'ha passat a mi, que he fet aquest procés de creixement professional i personal, estan fent aquest creixement personal i professional, i per suposat que el Club del Moro va a continuar exactament igual que està ara. El fet que algú de nosaltres hi hem d'estar serà compensat per altres accions d'altres persones, seguríssim. Què li diries a un professor que comença ara la seva carrera? A veure, li diria que aquesta feina és una feina que és molt important, cuidar la relació amb els demés. El professorat, vulgui o no, és una figura de segon apego. Tu vas, en la teva actitud, a marcar a la persona, més o menys, a les persones que estàs davant. Això crec que comporta una responsabilitat molt gran. I després, que tinga clar que també l'educació és una ferramenta d'igualtat per a compensar les desigualtats que venen les persones, així que cada un ve d'una família diferent i que n'hi ha moltes desigualtats. Entonces, de certa forma, l'educació i el nostre paper com a professorat ajuda a compensar aquestes desigualtats i donar oportunitats a les persones. I sobretot que li fique energia i passió a el que fa. Crec que és molt important estar enamorat de lo que fas, de ser educació física, si és ser professor de castellà, professor de castellà, transmetre la teva assignatura des d'aquest afecte a l'assignatura i des d'afecte també a les persones que estàs davant. I quin és el record que t'agradaria deixar en els teus alumnes? Jo, com me recordaren? Bueno, pues que com una persona que els ha respectat, els ha ficat límits, els ha acompanyat i que ha intentat aportar tot el que he pogut aportar als altres. Un poquet, aquesta seria la idea fonamental. Tinc aquest feedback. Són 35 anys en segon de mestre i tinc alumnat de moltes edats i afortunadament tinc aquest feedback dels que me saluden i me diuen coses sobre ostres, me acuerdo de ti, de esto y de lo otro. Això també tinc aquest feedback. No, clar, jo tinc una tia que va fer l'institut en el Club del Moro i que em diu que encara recorda les teves xerrades i també hi ha gent com per exemple Kiko, que es va jubilar l'any passat, que també són professors que el vaig tindre jo i quan parla amb ella sí, també són professors que ella va tindre i comparem experiències, però me va agradar perquè em va dir que amanyes ho conec jo de fa molt temps i no sé què. Que això, que me recorden com una persona que s'ha preocupat, que ha intentat ser honest, que ha ficat els límits quan ha tocat i un poquet que ha estat ahí, que els ha portat coses, un poquet, aquesta és la satisfacció que tu tens. I per últim, alguna anècdota que vulguis contar dels teus anys? Tu estàs segura que jo me dediqui a contar anècdotes? És que n'hi ha moltíssimes, no sabria... Què t'has marcat o què t'has dit? Mira, a mi m'ha encantat de moltes coses que he fet així, però he gaudit moltíssim del tema de l'organització dels concerts
de música en directe i de la relació que he pogut tindre en els cantants que han vingut així. Això ha sigut una de les coses perquè he tingut accés a moltes persones que si no hagués sigut per aquest projecte no les hagués tingut. Entonces me ha servit per a conèixer a aquestes persones, no? Entonces, no és una anècdota, però sí que és una cosa que me porta jo com a una cosa potent per a mi, no? Bueno, pues aquesta va ser. Moltes gràcies, Mañes. Moltes gràcies a tu, perquè per fi m'has entrevistat. Exacte. I molt bé, doncs res, jo estic dient una frase que és he sigut feliç, no? I que és una frase del grup Zoo, que quan se van retirar van agarrar i ficar aquesta marca per diferents poblacions, i jo l'agarre, no? I jo dic com el Zoo, el he sigut feliç. Jo he sigut feliç així en el Clos del Moro i sent docent. Moltes gràcies, Mañes.